necessiten la nostra ajuda. Han trobat, sisplau, la que es deien, mira, que m'ho he apuntat, Martin i Jenny. Venim de la neu, de l'Antàrtida, imagineu-vos. Ens ajudareu després a trobar aquest lloc? Vosaltres teniu mòbil? I hem vist que aquí teníeu una exposició de monuments. On teniu l'exposició de monuments? I heu treballat moltíssim. Ens ha agradat tant i tant veure la vostra pàgina web. Tota la feina que heu fet. És fantàstica aquesta feina, Martin. Look here. This is the iceberg. The igloos. The igloos here. Dormíem en aquests iglús. Teníem uns esquimals que tallaven el gel de manera superexacta i col·locaven totes les peces del gel i li podríem dormir a dintre nosaltres. És una tècnica molt antiga, ja sabeu que tot es passa de pares a fill, tot es va ensenyar i tots allà dormint s'estava bé. I mira, el Machu Picchu, és the Machu Picchu there? What's this? Is the Machu Picchu? Machu Picchu in Peru. Mireu aquestes piràmides. Què ha fet això? No n'hi ha de cinquè? Sarah Bianco. Són molt boniques aquestes piràmides. Què pot ser? És la Hatshepsut. Sabeu, aquesta senyora que està aquí, la Mia, la Hatshepsut. Sabeu que la Hatshepsut va ser la primera faraona dona. Sempre parlem dels faraons, però ella era una dona. I hi havia un embolic amb les tombes, van estar anys i anys i anys a veure si aquesta tomba és de la Hatshepsut o és de la seva minyona, diguéssim, la seva ajudant. I anys, fins que al final ja ha trobat la seva, ja saben quina és la veritat. Però molt d'embolic amb la Hatshepsut. Sara, felicitats, molt bonica aquesta feina. And what's this? This is a big clock. Like my smartwatch, it's the same, no? But it's bigger, it's La torre del sempre l'última tecnologia, el Martin, el meu fill. Is the Big Ben? El Big Ben és una campana molt grossa. La campana es diu Ben, perquè el senyor que la va fabricar
nit fa molt, molt fred i vam estar fent tot el viatge amb els camells per anar a veure la sortida del sol. És la cosa més bonica que hem vist mai. Sí, sí. I de dia fa calor, al desert és això, fred, calor, com aquí, molt calor. A veure, què més tenim per aquí? Oh, això és Venezuela, que sí. Oh, sí, Teatre de Venezuela, pobres, com estan ara, Venezuela. No sé si podran anar gaire al teatre. Sí. Ai, què sona aquesta? Sembla un pastís, que bonica. La font de Montjuïc. La font de Montjuïc, també. Musical. El Fira Musical. Què heu anat vosaltres? Voleu visitar la tarda més al Fira Musical? Sí, Doncs tenim aquí mateix. És molt fàcil d'anar-hi, Agafeu el metro i de tant en tant, els caps de setmana, hi ha un festival molt xulo, amb llums i música. Molt bonic. Look there, and there is Oh, what's this? a lot of pieces too. Taj Mahal, és fantàstic. La Torre La Torre Eiffel. I això sembla que és una pagoda. Sí, el vi, el llaç, tot. I la cantina. Oh, the cantina. La cantina Guero. Oh, mira, hi ha aquest nino. Qui és aquest nino que surt per allà? La joia amb ell li encantava quan era petit. Tenia tota l'habitació plena de ninos del Woody, de tots els ninos del Toy Story. Se les veia totes, les A pel·lícules. vegades també no passava. Ai, aquest nen. I què veig? Ah, això sí que... Mireu, aquest edifici d'aquí. Aquest d'aquí, sabeu què és? No. La Torre Eiffel, sí, la Torre Eiffel. I darrere la Torre Eiffel, aquest edifici que té aquelles punxes és l'Opera House de Sydney. Sabeu on és això? A l'altra banda de la Terra. Si nosaltres vivim aquí i travesséssim a l'altra banda les antípodes, està Austràlia i per allà està Sydney. Doncs és l'Opera House, que seria com el Liceu. I aquí tenim una història per explicar-vos. Sabeu què ens va passar en un d'aquests viatges que fem amb el Màxim? Mira, moltes vegades nosaltres ens hem de guanyar la vida perquè o se'ns perden les maletes, que ens hem de posar a treballar. I a vegades treballem allà al mig del carrer. Ens posem, jo agafo la guitarra, ella agafa, es posa a cantar i ens guanyem uns calarons. Doncs quan estàvem allà, resulta que com que el meu fill canta tan i tan bé, ell canta superbé. Ell diu que no, però sí. Jo soc la seva mare i la seva àvia diu el mateix. Doncs el van sentir els de l'Opera House, que és com el Liceu, i el van contractar. I va anar a fer una substitució. Màxim, va, fem-ho. Sí. Què us agradaria que us sentir-lo cantar? Doncs ell canta com els àngels. Voleu sentir-lo? Va, Sense escalfar ni res. doncs és una mica allò que fas tu dels exercicis aquests. Això. Ok. Nel corpio non mi sento brillare la gioventù, cagiona il mio tormento. Amor, sei colpa tu, mi pizzichi, mi stuzzichi, mi punghi, mi mastichi, che cosa questo è in me? Pietà, amore un certo che disperar mi fa. Gràcies.
escollit el joc. Aquesta. I la saps jo. Una cançó. Les nostres cançons no les saben. Potser n'hi ha una que la voleu cantar tots, perquè ets la 8 aniversari. Què fas a les mans? Comencem a l'hora? Tanqueu els dits. Nosaltres hem de marxar ja, però tenim unes maletes perquè tenim material per a vosaltres. Perquè, clar, vosaltres viatgem per tot el món, només som dos, i el que nosaltres volem fer és una guia mundial international, perquè així podem viatjar per tot el món sencer. Vosaltres ens podríeu ajudar? Què ens deixem les maletes? Aquí teniu molt de material per treballar. Mireu, nosaltres ens hem fet aquí tancar, però com veieu, hi ha tants monuments, tantes històries per explicar, tantes cultures, tant de menjar, que per fer la guia tota sencera és molt llarga i per nosaltres és moltíssima feina. Com us ha dit el Margi, amb la vostra ajuda sortirà d'allò més bé. Sortirà molt i molt bé. Vosaltres treballareu i treballareu aquesta setmana. Els professors, els vostres professors us ajudaran aquí el material i així, quan hàgiu acabat, tota la feina ens l'enviareu a on? El nostre correu electrònic viatgesdelmón@gmail.com. Us ho enviem, deixem la direcció aquí, i d'aquesta manera ens podeu enviar tota la vostra I feina. farem, la guia serà un best-seller, sabeu què és un best-seller? La més venuda, la millor guia que hàgim fet entre tots. Perquè hi ha molts caps per treballar, molts caps per pensar, per buscar informació. Tu què? Tu tens molts dibuixos, clar. Fem molts dibuixos per posar-nos a la guia. Per posar a la guia, sí senyor. Ens ajudareu aleshores? Thank you very much. Moltes gràcies. Nosaltres ens quedarem cap al Finestrella de Vilanova.
cames de quart. Anem a mirar on està la vostra maleta. Si la tia